t'has de fer, t'has de portar bé. Tot el que tu fas ho saben molt bé. Els tres reis arriben a ciutat. Et veuen mentre dorms, també si estàs despert. Ho saben tot de tu, saben tot el que estàs fent. Calés a la guai i està ben content, sempre bona cara. Un sac ple de regals. Pregunta al seu rei quin camí han de seguir, però l'home està ben adormit. El camell vol despertar-lo amb un crit que desperta en la nit. Disculpi, taxista, em podria orientar. L'escola, la bassa, deixem la carta. Però
Aquesta carta me l'heu de deixar perquè hem de fer una cosa. Mireu, com que es tracta de la màgia, cada una de les cartes que m'han portat les de meves frases l'han posat aquí. L'han posat aquí. Han fet així que tot el que els nens d'aquí de Torregrossa han demanat als Reis Mags els hi portin. I tots els desitjos que tinguin per aquestes festes es compleixin. Perquè tot el que heu dit és molt bonic. D'acord? Grimba el cabell, grimba, grimba per un canal. Descansa el balcó del pis principal. Es topa amb paella igual que li han preparat.